Demà dijous, la brigada de jardineria de l'Ajuntament iniciarà els treballs d'esporgada de l'arbrat del Passeig de la Indústria. Per la magnitud dels treballs es tallaran diferents vies de circulació. Tampoc es recomana el pas pel lloc a persones amb algun tipus d'al·lèrgia a les plantes. La presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals, pronunciarà aquest divendres, dia 13, una conferència a Berga sota el títol Full de Ruta Nacional d'Òmnium. L'acte es fa en celebració dels 50 anys de l'entitat. Són moltes i variades les representacions dels pastorets que es fan a la comarca per Nadal. A Serrateix es representen a l'interior del monestir els pastorets de Josep Maria Folch i Torres. L'última de les representacions va ser el Dia de Reis amb èxit de públic. L'avianès Marc Coma ha demostrat avui perquè és el millor pilot de motos del Dakar. En l'etapa d'avui, la diferència favorable de 2 minuts 30 segons que duia el pilot francès Cyril Depré ha quedat reduïda a només 21 segons. Ni les decisions ni el pilot francès són rivals pel català. La brigada de jardineria de l'Ajuntament de Berga iniciarà demà dijous els treballs d'esporgada de l'arbrat del Passeig de la Indústria, que necessita ja una actuació. Per aquest motiu es veuran afectades algunes zones d'estacionaments de vehicles, especialment el tram entre el carrer Quim Serra i el Mestre de Pedret, a la rotonda de l'Ambulatori. És per aquesta raó que el trànsit serà desviat mentre duri la jornada de treball. A mesura que els treballs avancin, s'aniran tallant altres zones del Passeig de la Indústria. Els experts recomanen que les persones afectades amb algun tipus de problema respiratori o relacionat amb les al·lèrgies no s'acostin a la zona de poda, ja que la tallada de branques pot provocar una alta concentració de llavors a l'aire. Muriel Casals, la presidenta d'Òmnium Cultural, serà a Berga divendres dia 13 de gener per parlar a través d'una conferència del Full de Ruta Nacional d'Òmnium. L'acte es farà al pavelló de Suècia a 8:15 del vespre i, entre d'altres, s'ha posat en marxa per celebrar els 50 anys de l'entitat. Tothom és convidat a l'acte, que està preparat pels socis i no socis de l'entitat. Segons Jaume Farguell, president d'Òmnium Cultural al Berguedà, serà un bon moment per conèixer l'opinió de la presidenta d'Òmnium sobre el camí que ha de seguir el país per assolir la independència. Jaume Farguell també ha fet saber que fa uns dies es va presentar a la població francesa de Ceret l'exposició sobre la Patum que en el seu dia va proposar el Casal d'Europa del Berguedà, on es poden veure fotografies i també dibuixos i pintures de la col·lecció Calonge, a més de la reproducció d'un vestit de ple. Entre d'altres, l'acte de presentació va ser seguit per nombroses persones. Algunes d'elles tenen lligams amb Catalunya i ja coneixien la nostra festa. Al Berguedà són molts els pobles que fan possible la representació dels pastorets per les festes de Nadal. Viver i Serrateix ja fa 20 anys que posa en escena amb molta voluntat els pastorets de Josep Maria Folch i Torres. La representació es fa en una sala interior del monestir de Santa Maria de Serrateix, on s'habilita un escenari per poder veure les diferents escenes que, tot i no tenir una bona il·luminació, vestuari o sonoritat, agraden molt als assistents per l'alegria i bon fer dels actors, que són veïns del municipi. Fins i tot el mateix mossèn Climent Forner té un paper dins de l'obra. La meravella s'ha complert. Donem-ne gràcies al Senyor. Vos, el fuster de Natzaret, sou l'elegit per tal tresor. Felicitats, home. Home, l'enhorabona. Ja és el 20è any de representació dels pastorets de Serrateix, que es poden veure durant 3 dies, el dia de Sant Esteve, el primer dia de l'any i el dia de Reis. L'elenc teatral de joves del poble de Viver i Serrateix fan possible la posada en escena.
que en aquesta ocasió va cloure amb una escena dedicada als problemes de finançament per part de les caixes d'estalvi i els bancs. Ah, està bé, jo tinc moltes de cases ara, eh? Sí, sí, sí. I no l'hipoteca, podríeu... sí. No ens en podríeu pas d'alguna ben molleteta. Oh, però l'hipoteca, cap problema. Sí, vale, que teniu, vale. Què teniu per avalar? Oh, tenim una somera. Una què? Una somera. Una somera? Sí, és nova, eh? Una somera? Nova de trinca. Ah. Mireu, tinc porta... tot, tinc cotxes, tinc terrenos, però someres encara en tenia... Porta-la, doncs. Llars aplaudiments van posar punt i final a l'obra, que tornarà a finals d'any. Per tots els assistents hi va haver torrades amb botifarra i moscatell. Marc Coma ha volat avui amb la seva KTM per les terres xilenes. Si ahir el francès Cyril Depré li portava un avantatge de 2 minuts i mig, avui Coma ha rebaixat aquest avantatge i l'ha deixat en només 21 segons. Una diferència que demostra que Coma va per totes i que d'ara fins al final de la cursa serà una constant amb el pilot francès, que després de beneficiar-se de les decisions dels organitzadors, lluita per guanyar el Dakar a Coma. L'etapa ha estat guanyada pel pilot de Castelló, Joan Barreda, i tant Depré com Coma han estat penalitzats amb 15 minuts per canviar el motor de la seva KTM. Gairebé 800 persones van passar durant els 2 dies de representació pel pessebre vivent de la Pobla de Lillet, que se situa per diferents zones del casc antic del poble i també de l'era de Cal Xaró. L'esforç de promoció dels responsables del pessebre i també el bon fer a l'hora de posar-lo en funcionament, creant quadres nous i escenificacions molt solemnes, fan del pessebre de la Pobla un reclam per les festes del Nadal. Enguany al pessebre no hi va faltar la parada dels cistells, cedits per la família del desaparegut artesà Joan Cortina, que cada any participava en aquesta representació que enguany arriba als 16 anys de vida.